dos germans robots que vivien a l'any 2222. Estan fent un experiment, però les coses no van anar gaire bé. Va ràpid, digui això! Que no, que va això! Ai, ai, em sembla que això no hem fet gaire del tot bé, eh? Ai, que explota! What? Where we are? I don't know. I've never been here. Hello, who are you? Hello, we are Guillem and Laura. I'm Mariana. I don't understand a lot of English, but don't worry. Do you want us to speak in another language? Yes, please. Do you speak Catalan? Yes, of course. Hola. Privat. Bonjour. Hola. És un botó especial que ens permet canviar l'idioma a l'altre. Sabeu on us podríeu allotjar mentre no trobeu la solució? On? Al castell. Al castell? Sí. Bon dia. Benvinguts al castell. Som fills en el temps que han tingut un accident i pensava que es podria anar aquí. Oi tant que sí. Perfecte, a les 9 farem un banquet per celebrar que sou aquí. Sigueu molt bons. Doncs us ensenyo les habitacions. D'acord. En un moment, el banquet està preparat. De seguida s'havien fet les 9. Ja no van ser les 9. Bona nit. Bona nit.